Benvinguts a Cooperes o Competeixes, el concurs que Xavier Sala i Martín va definir com americana groga, americana blava, americana fúcsia. Comencem! Avui parlem de diversitat amb la Mamdi i l'Avi de Barca, cooperativa sense ànim de lucre, centrada en el poder de la gastronomia per lluitar contra el racisme i que genera oportunitats per a les persones migrants i racialitzades. Bona tarda. La meva família va emigrar de Mataró a Barcelona i després de Barcelona a Sant Cugat. També em donareu una oportunitat a mi? Doncs justament jo crec que a tu el que t'han faltat han sigut oportunitats. Llavors, potser... Res més a dir. Anem amb la primera pregunta. Com podem tenir una economia social més diversa? A. Comprometent-nos amb la contractació de persones d'origen divers. B. Lluitant per l'abolició de la llei d'estrangeria. C. Amb més fòrums de les cultures. D. Cap de les anteriors. Doncs jo diria que estem entre la A o la B, La A em convenç, però la B crec que és la correcta. però escollirem la B. Doncs no és correcte. La resposta correcta és la C. Volem més fòrums de les cultures que enforteixin el model especulatiu. Perquè què hi ha de més divers que una ciutat plena de turistes tot l'any? Però Anem a la segona pregunta. La diversitat és el nostre valor més arrelat. A. Però cap de les persones de l'equip és d'origen divers. B. La neteja del local ens la fa una cope de persones migrades. C. Ens assegurem que hi hagi una persona migrada de fons a les fotos. D. Vam demanar una col fa 10 anys. A veure, jo crec que la A és la més típica, llavors crec que pot ser la correcta, i ens quedem amb la A. Marquem la A, cap persona diversa a l'equip. Doncs no és correcte. El més important perquè una empresa sigui reconeguda com a diversa és que sembli diversa. Amb això ja n'hi ha prou per posar-se la medalla. Perquè si no es pot fer postureo, aquesta no és la meva revolució. Tercera i última pregunta. Quin d'aquests personatges ha fet més per la lluita antiracista a Catalunya? A. Santiago Abascal. B. Sílvia Orriols. C. Xavier García Albiol. Cadascú millor que l'anterior, Totes les anteriors. Hòstia, Jo a crec veure, que és la D. a veure... Bueno, jo també estic d'acord. Sí, marquem la D, Sí. totes les anteriors. Doncs... És correcte! Sí, senyores, les seves declaracions putrefactes no paren de sumar seguidors a la causa. Tanmateix, 2 errors de 3 és una derrota i aquí no creiem en la discriminació positiva. I si aquest no és el vostre concurs, presenteu-vos els premis Micaela Chalmeta. Fins la propera!